Equip Agemane, i després de publicitat tornem ací a Televisió de Castelló Mediterrani, les coses clares després de parlar de finançament a la Comunitat Valenciana del nou model. Anem a parlar del balanç que va fer aquests dies l'alcaldessa de Castelló del Partit Socialista, Amparo Marco, anunciant que tornarà a presentar-se en les pròximes eleccions municipals de maig del 2019, a més de parlar de reeditar el pacte del Gran. Això és el que va dir uns i uns altres, Amparo Marco i Compromís. L'actual alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, ha anunciat que es presentarà de nou com a candidata per a liderar la ciutat amb el PSOE. L'edila recalca que confia en que es mantinga l'estabilitat del pacte del Grau fins que comenci la carrera electoral. A més, aclara que entre els canvis que proposa per a aquesta nova legislatura es troba la reedició del pacte, doncs explica que hi ha projectes que des de l'oposició es veuen fàcils però una vegada en el poder són molt difícils de complir. Des dels seus companys de Compromís es marquen com a objectiu liderar una reedició del pacte i expliquen que la fórmula tripartita és l'única que garanteix les polítiques progressistes en la ciutat. També aclaren que tenen la capacitat de cohesió amb les parts necessària en aquest acord. Arribarà l'acord a bon port? Ha sigut positiu el pacte en aquesta legislatura? Les accions per a les eleccions municipals en les coses clares. Està bé, molt jovens, ahir, en el 2015. A veure, anem a parlar del balanç i de les declaracions que va fer l'alcaldessa del Castelló, Amparo Marco. No tenim el representant del Partit Socialista, però sí de Compromís i Castelló en Moviment. Ignasi García, si vols. Sí, bueno, pues l'acord del Grau s'ha de repetir. Jo crec que quan vam entrar i després del treball que vam fer, la gent que vam elaborar el document polític, i jo era un d'ells i el meu company Xavier del Senyor també estàvem en aquesta gent que vam patir molts dies i moltes nits sense dormir per a poder arribar a aquest acord en bon port. Jo crec que en aquell moment ens haguem dit aquest és l'objectiu, així és com comenceu, fins on podeu arribar, haguem signat en seguida. Compromís ja vam dir abans d'estiu, nosaltres considerem que s'ha de reeditar l'acord de Grau, creiem que hem de liderar-lo i creiem, a més, que tots els integrants de l'acord de Grau hem d'arromangar-nos i ficar-nos a treballar. I al final se tracta que el que hem fet són polítiques per les persones i algunes coses que semblen monetàries, per exemple, som el govern que hem aconseguit reduir un 60% el deute públic, un deute que ens va deixar el Partit Popular, això ha significat perquè fem, per exemple, programes d'ocupació per a la gent jove i per a majors de 55 anys de col·laboració amb la Generalitat. Ens ha servit, per exemple, per a tindre rècord d'usuaris de transport públic i d'usuaris de Bicicàs, estem parlant de 7 milions de desplaçaments l'any 2018, ens ha servit per atendre la gent en temes d'inclusió social i ens ha servit al cap i a la fi per fer polítiques centrades en les persones. Les inversions que hem realitzat i que hem aconseguit atraure, som una ciutat que mira Europa amb aquests 20 milions de fons d'UCI que estan transformant la ciutat, i també les inversions en una cosa tan important com era l'educació, que justament la setmana passada, si les coses clares, ocupava tot un monogràfic per el que és central per a la nostra societat, demostren que és el camí que s'ha de seguir, i jo estic convençut que la ciutadania de Castelló ho tenia clar l'any 2015, ho tindrà clar l'any 2019, i Compromís ens veiem en la capacitat, evidentment, de liderar aquest acord i de saber sumar a totes les parts. Ho té clar Castelló en Moviment? Bé, Castelló en Moviment, en qualsevol cas, el que té clar és que, arribat el seu moment, la seva assemblea decidirà. Nosaltres no puc ir així, com pot ir l'alcaldessa a donar una opinió, ja donant-la per fet, perquè nosaltres som més horitzontals i discutim les coses i ningú té la potestat de decidir per l'assemblea. Jo el que sí que volia dir és que em sembla una mica agosarat per part de l'alcaldessa a 9 mesos pràcticament de les eleccions, en tantes coses que queden per tancar, de fer una avaluació de la legislatura. Perquè estem al final de la legislatura, perquè estan sobre la taula qüestions importantíssimes per tancar i que únicament quan acabi o quan ja estiguem vistos de terminar aquesta legislatura és quan podrem dir si realment hem assolit allò que volíem. Perquè efectivament dins del Pacte del Grau hi ha moltíssims punts, no sé si eren 400 i escaig punts, molts estan complits i tal, però n'hi ha uns altres que són importantíssims, després si cal entrarem més al detall, que estan pendent d'un fil. I són tan importants com per a que si dos o tres o quatre d'aquests més transcendents per a nosaltres, des del nostre punt de vista, no quallen, no cristal·licen, la legislatura no serà tan exitosa. Més que si se... Jo el que diria és que el pacte era necessari, en el seu moment el pacte del Grau era necessari, i no únicament per traure el Partit Popular després de 24 anys de polítiques absolutistes, clar que era necessari per una qüestió de neteja democràtica, però a més era necessari per canviar les polítiques, per centrar les polítiques en la gent, i és veritat que
camí d'aquestes noves polítiques que reclamava la gent i en un moment gravíssim, no?, d'emergència social, s'han estat fent endavant. El canvi, el pacte, perdó, més que necessari o més que positiu, ja dic que era necessari. I què ens hem trobat davant, no? Ens hem trobat un Ciudadanos inexistent, ineficaç en les polítiques de cada dia, perquè bueno, va anar el vent que més bufa i no n'hi ha més, i un Partit Popular que tothom coincidís en que és el pitjor de la història de Castelló, un Partit Popular que no mereix la ciutadania de Castelló. Ja he posat l'exemple abans de com deixen pedres diners i preferixen guardar-se-ho per a criticar en comptes de guanyar aquests diners i seguir criticant, legítimament seguir criticant. És dir, fan una política absolutament partidista i afortunadament, dic afortunadament, probablement s'hagi de repetir un pacte. Esperem, desitgem i treballarem colze en colze en qui tinguem que treballar per tal d'aconseguir-ho, perquè sigui un pacte en el sentit d'anar treballant per a les persones, posar a les persones al centre, un pacte d'esquerres en definitiva, perquè els temps de les majories absolutes s'han acabat. Jo li queria preguntar, abans per al·lusions Partit Popular i Ciudadanos, en el cas que no siga el pacte del Grau tan exitós com vostè ha dit, firmaran o no firmaran? Ja he dit que nosaltres la decisió la prendrem una vegada arribem a fer una avaluació de tota la legislatura. Creiem que encara hem d'esperar un poc per a fer-la. Podem anar fent parcialment any per any, o que ha suposat fins ara aquests últims 3 anys de pacte del Grau, i al final de la legislatura, o quan falten un parell de mesos, direm, escolteu, estem en aquesta situació, l'Assemblea decidirà si avala el resultat del pacte, el que ha dit, no? I quan acabi, i en funció dels resultats de les eleccions, veurem quina és la realitat, que em dona a mi que no serà exactament la de 2015. Partit Popular. Bueno, no es el pacte del Grau, es el pacte del Frau, como venimos diciendo, porque ha sido un fraude para los vecinos de Castellón. Ha sido un fraude durante 3 años en un pacto que, efectivamente, como decía Xavi, se urdió simplemente por desalojar al PP de las instituciones sin nada más en común entre los 3 partidos que eso. Por eso, durante estos 3 años han estado con disputas, veíamos precisamente a Ignasi criticar el otro día a un concejal que ha entrado ahora en el equipo municipal por parte del Partido Socialista. Son 3 partidos diferentes, es un tutti frutti de siglas, de ideologías, que lo que ha supuesto en esos 3 años para los vecinos de Castellón ha sido el cambio de nombre de la ciudad sin el apoyo y el consenso necesario para cambiar de nombre de la ciudad, y aparte de eso, nada más, ni inversión en centros de salud, ni abrir ni un solo colegio. Una situación en el mundo de la fiesta que ha vivido con 3 concejales diferentes en 4 años, 3 concejales en 4 años, con división, sin dar la autonomía necesaria a las fiestas, intentando politizarlas desde el minuto 1. Aquello que anunció Amparo Marco de que se cerraba el círculo de los desahucios, sigue habiendo desahucios en Castellón. El tripartito, si me permitís, o bipartito en el gobierno, no han sido capaces de frenar esos desahucios. Y supone también que durante estos 3 años hemos pasado a ser la segunda ciudad de España en carga impositiva. Eso era el objetivo. Ese era el objetivo, del Pacte del Grau. Subir los impuestos, cambiar el nombre de la ciudad y absolutamente nada más, porque no había nada más detrás que el odio al Partido Popular. Ciudadanos. Va tot tenir molt clar. Jo des del primer dia es vaig qualificar com la conjura del Grau. S'han juntat persones de distintes teories, ideologies polítiques, simplement per manar i no escoltar. Això seria el resumen del pacte o conjura del Grau. Mira, jo t'hi diré 3 coses, molt senzilles. S'han preocupat del canvi de la ciutat com a algo prioritari. S'han preocupat de pujar-li el 60% de la gent de Castelló els impostos. Parlen de que són progressius, claro, és que de forma progressiva i adequada suben els impostos al poble i als ciutadans de Castelló. M'ha arribat a tindre 30 milions d'euros en la caixeta. Ara veus que en tenim 17,1. Jo sempre he dit que ni l'Ajuntament és el Banc de Santander, mi querida respetada senyora alcaldessa, és Ana Patricia Botín. Ha hagut molta ineficàcia, moltíssima ineficàcia, moltíssima incompetència i algo de mala fe. I a més, he dit una altra cosa. El 70% dels xiquets de Castelló que van a escoles infantils no tenen ni 1 hora al dia en castellà. Això que ells escolten a tot el món i parla a tot el món. Després, la nostra alcaldessa, un dia que va a l'hospital provincial, presta el consentiment i l'acord dels despidors, es declaren nulos
que ara tenim que readmitir a tots que ho paga això. És dir, jo sí, pense que estàvem tots, tots només tenint una idea. Anem a juntar-nos per demanar, per fer lo que ens donen la gana i per no escoltar a ningú. Això s'ha traduït, com si no, que li ho pregunta gent de Castelló. Què ha fet esta bona gent en aquests anys i mig? No sobre, res, no res de res. El debat, si no voleu. Han fet res, res de res. Amb una posició que amb... Jo, la veritat és que... No volia dir-lo, però vaig dir que n'hi ha que tindre un poc més de rigor. Vale, n'hi ha que tindre un poc més de rigor perquè l'informe que acudiu, que diu que Castelló era la segona ciutat més cara, diverses coses. Aquest informe, per exemple, no contemplava l'IBI del polígon de Tarragona. No contemplava que Cartagena tenia un port. És a dir, que... I sobretot acudia a una simple divisió. Jo crec que... És veritat que últimament els estudis estan molt devaluats, ja sabem que els màsters es regalen i... Tenim una crisi. Però si vostès haguessin tingut un poc de rigor i s'haguen informat un poquet i saben que en aquest ajuntament cada volta que fan una pregunta es contestem, sabrien i des de luego haurien de saber... A vegades tarda 7 mesos en contestar sí, la pregunta. Sí, sí, haurien de saber que del rebuig de l'IBI n'hi ha una gran quantitat que no són de gent empadronada en Castelló. De fet, estem parlant d'un 40%, que és un percentatge molt alt. I això fa que això se desequilibri, però bueno, no anem a entrar en tecnicismes. Vostès diuen que nosaltres no hem fet res, però la ciutadania ho sap. La ciutadania sap que hem incrementat les línies d'autobusos, la ciutadania sap que hem incrementat les línies de bicicletes, la ciutadania sap que hem fet millores per a teixir la ciutat, que és el que volíem nosaltres. Nosaltres no veníem ací a oferir la ciutat de les llengües, ni el Palacio de Congressos, ni coses per estil. L'ocupació saps perfectament, i a més està en la pàgina de Govern Obert, com hem passat de que n'hi hagueren, crec que han sigut... hem passat a 14.000 aturats quan hi havia 9.000 quan vam entrar sí, i hem passat a tindre 3.000 persones més treballant de les que n'hi havia. És a dir, aquestes dades estan públiques, és a dir, això està fent-se. I damunt és que som el primer govern que, encara que no sigui en competència municipal, estem treballant en l'ocupació perquè és una de les coses que ens preocupa. Hem estat treballant, evidentment, sí, en promocionar el valencià, però és que abans el govern del Partit Popular per a promocionar el valencià tenia una partida de 150 euros. 150 euros de tot l'Ajuntament. Claro, evidentment, pues s'ha incrementat, però és que abans no se feia res. Estem parlant de que gràcies a aquest govern i al govern de la Generalitat hem obert escoletes per a xiquets de 2 anys. És que estem parlant de que hem portat la cultura al carrer, que no estava, que ha arribat als barris. Som el primer ajuntament que se senta amb els grups de música de la ciutat i es porta amb sentir més parcs. És que estem reutilitzant aigua de pluja en els nostres, per a regar els nostres parcs, que això abans no passava. És que hem invertit fins a 4 milions d'euros per a evitar inundacions en la margeleria. En totes aquestes pluges que n'hi ha hagut últimament, que saben que han sigut enormes i molt dures, on està la queixa de, ostres, això està inundat i no se me'n va de cap de les maneres. No. Vosaltres podeu dir intentant fer creure que això és l'acabose. I ojo, tenim molts reptes. L'acord del Grau no s'ha acabat, perquè l'acord del Grau era ambiciós, era molt ambiciós. I ens queda feina per fer, que nosaltres no estem així tirant les campanes al vol, però no me voleu fer creure que estem vivint los 7 infiernos perquè ningú se creu. Perquè tot el món sap que en Castelló no se baldejava en els barris i se notava en la brutícia. I sap que aquest govern, amb molt d'esforç, ho ha recuperat i s'ha millorat en la neteja. S'està cobrant molts més diners d'antes del tema de la basura. I Castelló, perdona, no sé si tu camines molt, Castelló continua estant molt brut en general. Hi ha molts solars per limpiar. La basura, i tu saps que estem en la mateixa comissió, saps que el cost del tractament i de la recollida és superior a la taxa. És que al final també hem de saber que les coses costen diners, perquè jo vos escolte a vosaltres quan parlem d'impostos, de que hagi de bajar, i al mateix temps mos demaneu que gastem, i claro, després entenc per què nassos... Si gastar no ho tenim que explicar, gastar ja sabeu gastar prou vosaltres. No, gastar prou vosaltres. Ignasi, si presumís precisament ese superàvit, ¿para qué seguís sangrando a los castellonenses con impuestos? Sangrando a los castellonenses con impuestos. La mayoría de los que nos están viendo, es algo obvio, están pagando más impuestos ahora que hace 3 años. ¿Presumís de superávit? Pues ese superávit, invertirlo. Ese superávit, invertirlo. Pueden agafar ahora mateix el seu rebut de l'IBI, veuran com la majoria pague menys. Però bueno, si m'ho permet, jo crec que també... Xavi, un moment, que finalice i parle, Xavi. En estos 3 años habéis desmantelado el Hospital Provincial. En estos 3 años habéis provocado una situación en la banda de música insostenible, que jamás había existido en la banda de música. En estos 3 años... no habéis sido capaces de tirar adelante el Plan General de Ordenación Urbana, porque quisisteis empezar desde cero todo lo que había. Y eso ha hecho que hoy sigamos, 3 años después. El que pasa es que no le vi res.
3 Sergio, años es que no después, había res. Es que tú estás diciendo que son falsos. Yo entiendo que te gusta cortar, no te gusta. No, no me agrada tallar, pero yo creo que te he de manar rigor. No te gusta porque escuchar que críticas, pero lo siento, es que te lo tengo que decir. No, no, pero es que en estos compañeros del ayuntamiento te están informando. No habrá plan general de ordenación urbana al acabar la legislatura. El pacte del Frau no habrá tenido un plan general de ordenación urbana. Habrá tenido a la ciudad durante 4 años sin plan general. Las inundaciones en la Margelería se siguen produciendo. Pásate. La próxima vez que llueva, te invito. Yo te acompaño. ¿Me estás diciendo que la situación de la Margelería es igual ahora que en el año 2014? ¿Me estás diciendo que es igual? ¿Hoy la situación de la Margelería es igual que el año 2014? No es mejor. ¿No es mejor? No es mejor. ¿Seguro? Y te lo dice alguien. Acabes de decir que nos altres. Que vive ahí. A lo mejor anem a escoltar a Xavi, que fa un ratet que està ahí. Jo el que crec és que, bueno, si n'hi ha una evidència clara, és que Castelló en Moviment està demostrant que tot i que estem en una situació realment complicada, no estem governant, però donem suport, però al mateix temps hem de fer una oposició ferma. Jo crec que estem demostrant que som els únics en este moment a l'Ajuntament de Castelló, en l'oposició, que està fent un treball per la ciutat més enllà del que estan fent i estan acostumats a fer els altres grups de l'oposició, que es tracta de destruir. Si el Partit Popular, per una banda, en la Diputació està deixant perdre diners, jo torno a recordar que són regidors de l'Ajuntament de Castelló, el president i el vicepresident, que a més tenen col·locats d'assessors a tots els que han perdut els seus càrrecs públics, que van ser alcaldes i regidors de pobles, i es tenen d'assessors de bous i de danses i coses d'estes, cobrant un dineral, passejant per els bars del poble. Bueno, i això és la política del Partit Popular. Més enllà d'això, jo el que voldria dir és que Castelló Moviment, des del principi, fent les crítiques que ha tingut que fer el govern, sentar-se en el govern a negociar quan s'ha tingut que sentar, està fent propostes al govern municipal en aquest moment, que en molts casos són assumides i en altres no, però que estan centrades en qüestions bàsiques de la ciutat. Nosaltres estem apostant per l'ocupació i estem en els jornals de vila. I és una aposta de Castelló Moviment posar uns diners per a que gent que estava fora del mercat laboral trobi faena, se'ls doni faena durant 6 mesos, que després es permet cobrar una ajuda, però sobretot que es revitalitza i que es reanima a entrar en el mercat laboral. Estem posant diners, i vam posar diners en els pressupostos, per a comprar habitatge d'emergència, que ni el Partit Popular, vamos, ho tenia oblidat. És que el Partit Popular tenia cases socials, cases de l'Ajuntament, que se subllogaven, que no n'hi havia, no estaven catalogades, no n'hi havia un inventari. O sigui, n'hi havia cases que tenia gent fa 50 anys i que les alquilava quan són cases municipals. I això era la situació. I també hem apostat per invertir uns diners, que per cert, ahir va haver una mesa de control de la qualitat de l'aire de Castelló, per invertir diners en qüestions mediambientals, perquè Castelló en aquest moment té un desconeixement absolut de l'aire que respira i el seu terme municipal està completament amenaçat. Necessitem, i és una de les grans mancances que tenim que afrontar en el futur, veure mediambientalment què volem fer de Castelló. Bueno, li contestem ràpidament, deixa'm parar perquè no m'has deixat. Tens molta raó, has dit, jo és que no sé si estic en l'oposició, estic apoyant l'equip de govern, és cert. Sí, moltes coses, perfectament. Escolta, i a la vegada estic fent oposició, ho has dit. Jo sé on estic, vale, perfectament. Bueno, però jo t'has sentit. És dir, no, m'has sentit que és un paper difícil. Però deixa'm parlar, això és un misteri. No saps mai on estan, te fico dos exemples. Plan general estructural, vale? S'aprova perquè li dona el suport Castelló en Moviment a l'equip de govern. Explique, a Compromís i PSOE. A la setmana estan fent delegacions, ja, però a veure, tu no has negociat i has pactat el pla general estructural? Com te pegues la volta? És dir, que ara, de les 11 a les 12, de 11 a 12, li dones suport a l'equip de govern. De 12 a 1, sóc oposició. Això no n'hi ha ningú que ho entenga. Jo t'ho explico. Ningú, no, jo no ho entenc. Ho explica, si m'ho deixes. I després, vosaltres digues el que tens que dir, que jo no m'afecte ni me ruboritzé. Però si és la veritat, moltíssimes coses que podíeu fer, no són fetes. Ja ho sabeu. Possiblement perquè no heu tingut temps, però moltes coses no s'han fet. Jo penso que vau estar més preocupats per els selfies i la foto que per solucionar el problema de la gent. Mira, parlant dels jornals de vila. A mi els jornals de vila em pareix bé. Nosaltres vam fer unes mocions per parlar dels emprenedors. No sé si ho saps, Javi. L'any passat se van tancar en Castelló, capital, 350 comerços. Nosaltres buscàvem unes ajudes perquè aquells comerços se tancaren. ¿Vale? I vosaltres vau dir, xa, aquesta idea d'on ve? De Ciudadanos, problema solucionat, 15.000 euros. Tu en 15.000 euros, quina ajuda vas a fer als emprenedors? Zero patatero. És a dir, estos només es van tot per la foto, sí.
pel voto i pels selfies. Contesta, no, Xavi, per el paper que fa en l'Ajuntament. No, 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 i després Partit Popular. Jo no l'entenc. Tu explica'm que de 12 a 1 estàs ajudant l'equip de govern i de 1 a 2 fas oposició. El paper, la gent, no, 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 jo no, ho no entenc. El paper que fem és ben clar. Intentant aconseguir millores per a la ciutadania de Castelló, explorant tots els camins possibles. Que en alguns casos passen per negociar, en uns altres passen per fer al·legacions i en uns altres passen per fer esmenes. I segurament tu vas apostar per els emprendedors, però també segurament quan se va posar en marxa este parc vas estar a favor d'este parc. Això sí que és el que està enfonant el comerç de Castelló. Els parcs comercials, els grans centres comercials. Este parc vaig estar a favor jo. No. T'explica este parc. Anem a donar el suport als emprendedors. A quins emprendedors? Quan ens van parlar els tècnics de la casa, ens van parlar els tècnics de la casa i ens van dir que tècnicament era possible i que era legal. Sí, probablement que donava la llicència. És legal i probablement és possible, però no una cosa que es diu política, que va més enllà. I probablement el que no aconseguís que és avui, perquè tècnicament és i legalment ho és, probablement la política el que intenta és canviar totes aquestes coses. És a dir, legal és legal, molt bé. Políticament no mos convé a la ciutat de Castelló i anem a posar coto a determinades pràctiques per molts legals. I anem a explorar camins, i anem a explorar camins, però no. Un segon, quan te demanen la llicència, és en base a la normativa. La normativa no diu que no, tu no pots negar-li un dret a aquesta persona. Estem en política, no estem en un bufet d'advocats, estem fent política i ahí també van les intencions. I s'han d'obrir vies i s'han d'obrir... La base de la política és la llei. Si serà la llei, tot el que tu vulguis, i si no ens agrada, haurem d'intentar canviar-la. O és que anem a arribar i a dir ja està tot fet i anem a seure. Tu no pots negar una llicència si ja justa la legalitat. Si no fem eleccions, fem oposicions. Si no, no fem eleccions, fem oposicions. I que aproven els millors i que gestionen tot això. Però estem fent política i la política consisteix en fer canvis que l'escola és la seva ideologia. La meritocràcia, això s'ha intentat fa molts anys. Justamente, cuando no has estado de acuerdo en momentos como los que dices, has dado aval a ese bipartito, o desde tu formación se ha dado aval a ese bipartito para que continuase y que continuase ese pacte del Grau. La realidad es que durante esos tres años se ha dado la espalda a las asociaciones de vecinos. Ninguna asociación de vecinos a la que preguntes está contenta con el trato que ha recibido del Pacte del Grau. No ha habido participación ciudadana, es nula. Y el último foro, de participación ciudadana, os lo dejó claro, se tuvo que suspender por falta de quórum, por segunda vez. No la primera, la segunda vez. La tercera. ¿Por qué? La tercera. Porque los vecinos saben que este bipartito o tripartito no cree en el movimiento vecinal. No cuenta con ellos. Entonces, a día de hoy, lo que tenemos es un gobierno que no quiere los castellonenses. Así que el 26 de mayo, ese pacto del Grau que podéis empezar a hacer cábalas, si se puede reeditar o no, no se va a poder reeditar, porque no van a dar el aval los vecinos de Castellón. Tinc que parlar que, parlant d'associacions i veïns, una de les estrenes d'ací de Televisió de Castelló Mediterrani serà un programa que molt pront, per això tenim la nova temporada i estem poquet a poquet ampliant la programació d'aquesta casa, serà precisament parlant amb les associacions, amb els veïns de la ciutat de Castelló, de tota la província, de diferents territoris que estem preparant i que molt pront s'estrenarà ací, aquesta casa. Sí, bueno, jo sincerament crec que el company Sergio Toledo tindrà que fer una revisió de la informació que li arriba del grup municipal popular, perquè evidentment tanta falsedat i a tanta, i em sap greu dir-lo, mentida, doncs és difícil contestar, no? És a dir, jo crec que simplement hi ha que anar al mestre Canós, al Col·legi Herrero, al Lluís Climent i dir-los, no, mira, és que abans estàveu bé i ara esteu mal. I no s'ho creurà ningú, no? Jo crec que la gent que agarra la línia 1, que és la línia més gastada d'autobusos, doncs n'hi ha que anar a dir-los, no, és que ara esteu pitjor que abans, i no s'ho creurà ningú, no? El barri de Rafalafena Tarongers, la Quadra Sabonera, la gent del Parc Santa Rosa, gent que vol parcs infantils, les escoles com el Sánchez Iago, vés a preguntar a Isabel Ferrer. Jo crec que si vas dibuixant el mapa de tota la ciutat, te trobaràs en totes aquestes obres que hem anat fent, com hem anat teixint ciutat, com hem apostat per la sostenibilitat, com hem apostat pel transport públic, com hem apostat per les escoles, com hem apostat per la cultura, com hem apostat pel feminisme. Este ajuntament no era feminista, no treballava per la igualtat. Hem hagut d'arribar nosaltres a fer alguna cosa tan senzill com dir que
pots estimar a qui vulguis com vulguis, mentre vosaltres pues, éreu de les peres i les manzanes. No, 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 deixa'm, no, no me talles. No me talles, no me talles. No, i moltes més coses. El que passa és que tu no ho saps perquè se veu que no t'ho expliquen. Què és el problema? Quan gastes tanta energia... A mi me lo tienen que explicar. Yo soy un vecino de Castellón, yo no me dedico a la política como tú. Yo no cobro de la política. Yo no cobro de la política como tú. Si no vols, no parles. Pero soy un vecino de Castellón. Un momento, no soy de Castellón. Dime, no, pero... Yo no soy de Castellón. Sergio, por favor, estem finalitzant. Un minut, per favor. Un minut. Que no té coneixement... No, és pitjor. Sí que el té, però no li importa. Preferís dir coses falses per a intentar fer mal. Al final, el que tenim és que l'acord del Grau ha sigut positiu per a la ciutadania de Castelló. La ciutadania de Castelló ho sap i, evidentment, que s'ha de reiterar. I compromís, des de luego, el volem liderar perquè contra la crítica destructiva el que n'hi ha és la possibilitat d'arromangar-se i treballar per Castelló. Jo tinc que finalitzar, se m'acaba el temps, però tinc que finalitzar amb el periòdic Mediterrani dels nostres companys perquè va eixir una notícia i pareix que tenim crisi interna en Ciudadanos, així el tenim. Precisament, Gavarda niega una crisi en Ciudadanos i aixaca el lío a la inexperiència. A mi m'agradaria que, ja que tenim el portaveu Vicent Vidal de l'Ajuntament de Castelló, hi ha crisi, no hi ha crisi, què passa en Ciudadanos, en Castelló? Vamos, ni està ni se l'espera. Jo no l'he vist a la crisi de la Diputació de l'Ajuntament, perquè estem treballant en els dos llocs molt bé i molt centrats, benefici del poble de Castelló. I, a més, la relació és molt bona amb tots, jo no veig res. No passa res. No res, i, a més, i si artícul, la part de dalt jo no me la crec. Bé, doncs ahí tenim l'artícul de part dels nostres companys i ha parlat el portaveu de l'Ajuntament de Castelló, Vicent Vidal. Gavarda niega una crisi en Ciudadanos i aixaca el lío a la inexperiència. Bé, doncs així hem parlat la setmana passada amb Carmen Montón, Partit Socialista, Ciudadanos, per a que tot el món visca que així parlem de tots els partits polítics, sempre que estiga alguna crisi o alguna dimissió per part d'algú que siga de la Comunitat Valenciana i sobretot del nostre territori. Gràcies als quatre, gràcies per estar així. Les conclusions parlarem també del balanç de la legislatura al llarg de tot d'aquests 9 mesos que encara falten per a arribar i per a obrir les urnes, perquè vostès tenen l'última paraula. Qui governarà en el 2019? Això hi haurà que esperar al maig de 2019. Gràcies per la seva atenció i fins la setmana que ve.